de color. Soc actriu, vaig començar a fer teatre als 16 anys i m'hi vaig acabar dedicant professionalment, vaig estudiar a l'Institut del Teatre i em vaig llicenciar. Després d'haver fet tot aquest camí, per qüestions personals i a més treballant paral·lelament dintre de l'àmbit pedagògic, creant línies pedagògiques, treballant per escoles i treballant tot el que és el treball teatral a través de la pedagogia, doncs m'adono que tinc interiorment també una vessant pedagògica que necessito posar en pràctica. Per tant, tots els meus coneixements com a actriu, assimilats, els poso en pràctica a través de la pedagogia. Jo sempre parlo de les disciplines teatrals, de la disciplina teatral, perquè el teatre en si mateix és un concepte que l'entenem dintre de l'àmbit cultural, però mai exactament, no? Mai no el relacionem dintre de l'àmbit educatiu. I aquesta barreja de cultura i educació és la feina que faig en l'aula. I això serveix, doncs, bàsicament perquè un sàpiga comunicar-se amb l'altre, perquè hi hagi, per poder desenvolupar la teva assertivitat amb una persona, perquè puguis desenvolupar la teva afectivitat, perquè puguis desenvolupar la teva expressió, en definitiva, perquè et puguis comunicar. Jo faig teatre, bàsicament, perquè bueno, és alguna cosa que m'hi vull dedicar, i jo crec que porta creativitat, que t'ajuda més a treure't la vergonya. No sé, bàsicament això, que t'ajuda com... La improvisació és molt bona. Jo crec que m'ajuda també a quan, no sé, has de fer alguna cosa davant de classes o així, a no tallar-te tant, res, fer-ho més directe. I no sé, que et va millor tot. I dius més el que penses. I en les escoles sí que existeix com a extraescolar o a vegades està dintre del que és el projecte educatiu, però en general lligat a l'assignatura de llengua, per tant, se li dona un text a l'infant o al jove, aquest text l'aprèn de memòria, per tant, no deixa de fer més del que ja estem fent, que és treballar exclusivament a nivell mental un text, i se li ensenya o se li transmet diferents entonacions que ha de dir aquelles frases que ha memoritzat. Quan, precisament, el teatre el que ha d'aconseguir és que siguis capaç de tota aquesta inquietud que tens interna, siguis capaç d'expressar-la cap a l'interior, cap a l'exterior, i que siguis capaç de fer-ho a través de la teva pròpia manera d'expressar. Tota aquesta manera en la que es treballa en les escoles, per mi no serveix.